Tu creus que l'últim dinosaure sabia que era l'últim quan es va morir? Em sentiré així quan em quedi sol de debò? Què? Hola. Saps ballar salsa? No. Perfecte. N'aprendrem junts, doncs. Tess. Sam. La gent creu que jo sóc estrany, però aquesta nena em donava 10.000 voltes. Guarda't tots els records que puguis. Ei, vigila, petit turista! ¡Fantástico!